comencem. En el meu cas és fàcil perquè bueno, tenim una primícia, que és aquest document que tenim allà damunt d'aquella taula, si veu recollida a l'entrada, és aquest document. És la primera vegada que el presentem al públic, aquest document. Va ser aprovat ara fa 2 mesos i la seva presentació pública oficial es farà dins d'un parell de mesos. És el document de conclusions i propostes del que hem anomenat la primera Convenció Ciutadana sobre la Universitat Catalana. Aquesta és la combinació d'un procés amb el qual l'Elisenda és testimoni directe de que portem uns quants anys treballant amb això. Ja fa uns quants anys uns quants universitaris vàrem pensar que era el moment de fer el 4th Congrés Universitari Català. En el segle passat se n'havien fet 3 congressos universitaris catalans, un a l'època de la Mancomunitat, que essencialment va donar com a fruit els primers ensenyaments superiors en català a la història, o a l'història recent, no sé si segles enrere això havia arribat a passar. El segon es va fer uns quants anys més tard i el tema central va ser l'autonomia universitària. En aquell temps la universitat era totalment dependent de l'administració i va ser la base per la Universitat Autònoma de la República. I finalment el tercer congrés va ser quan la transició. I la finalitat era simplement normalitzar la universitat. Teníem una universitat franquista que ni tan sols mereixia aquest nom, ni des del punt de vista de qualitat acadèmica, ni des del punt de vista de qualitat comportament democràtic, i per tant doncs, el tercer congrés pretenia normalitzar la universitat. I de fet, al tombant del segle XX, molta gent pensàvem que aquests objectius de normalitzar la universitat s'havien aconseguit i que per tant era el moment de fer un altre salt endavant i per tant celebrar el 4th Congrés Universitari Català per fer un salt endavant. Ben entès que en contra del missatge que des de sectors interessats es volia donar, la necessitat d'una reflexió sobre la universitat no era des d'un diagnòstic catastrofista de que la universitat havia fracassat i necessitava un revulsiu per refer-se, sinó que el nostre diagnòstic era ben al contrari. La universitat havia assolit un molt elevat grau de normalització i d'homologació internacional i per tant estava en condicions de plantejar-se noves fites i nous reptes. Per tant, no era una crisi per fracàs, sinó una crisi per creixement. I això és el que crec que hauria, el primer missatge que voldria deixar clar. No cal ser cofoistes en el sentit de dir que tot va bé a la universitat. Vosaltres sou tan conscients com jo que hi ha moltes coses que no funcionen bé, però també hem de ser conscients de que si us comparem amb el programa internacional, doncs hi ha forces coses que funcionen bé. Els nostres títols docents són homologats i acceptats per empreses, administracions i universitats estrangeres, els nostres contactes internacionals són prou escampats, la recerca tenim una producció científica notable i de fet, unes dades recents, doncs, fa poc l'European Research Council ha donat les subvencions per la recerca i fent el ràtio subvenció europea per recerca contra habitants, Catalunya està liderant Europa conjuntament amb Holanda. Per tant, estem a la part alta de la mitjana europea respecte al funcionament universitari. No es pot dir el mateix de les universitats de la resta de l'estat espanyol, però nosaltres ens centrarem a les nostres universitats catalanes i quan parlo d'universitats catalanes no estic parlant només de les universitats antigues, sigui de l'UB o de l'Autònoma, sinó que estem parlant també de la Politècnica o de la Rovira i Virgili, que forma part d'aquest grup de zona alta del núvol d'universitats europees. Per tant, el primer missatge és aquest: tenim una universitat raonable que funciona raonablement bé, però que volem millorar i ens volem plantejar noves fites i nous reptes.
Quins són aquestes fites i aquests reptes? Doncs, de fet, no som només nosaltres que fem aquesta pregunta, sinó que se la va fer a nivell internacional molta altra gent, i el que semblava que la resposta que venia tot arreu és que la universitat ha de fer un esforç per abocar-se cap a l'exterior. Si parlem dels objectius universitaris d'uns anys enrere, unes dècades o algun segle, doncs l'objectiu era millorar la recerca, primer fer recerca, després millorar-la, però cada vegada més la universitat s'ha imbricat amb el teixit productiu, amb les necessitats socials, i per tant calia que la universitat fos conscient de que el seu treball no era només un treball d'ordre acadèmic, sinó que és un treball d'ordre social, amb el sentit més ampli de la paraula, i per tant havíem d'abocar cap a fora les nostres activitats, tant en quant a objectius com en quant a resultats. El que passa és que en aquest repte, des d'uns determinats sectors, i molt concretament amb el seu informe 1994 del Banc Mundial, va dir: per fer això la universitat ha de servir essencialment al sistema productiu, i perquè la universitat serveixi essencialment al sistema productiu ha d'adoptar les seves formes d'organització i funcionament. Per tant, la universitat ha de funcionar com si fos una empresa a l'hora de regular, doncs, regular la demanda en quant a oferta, en quant a accés, regular l'internament per els sistemes jeràrquics, i etcètera, etcètera, com si fos una empresa. Això va provocar un debat internacional que va posar-se molt, molt de manifest en la conferència UNESCO París 1998, on s'enfrontava el model mercantilista que es proposava al Banc Mundial i que havia sigut adoptat també per l'Organització Mundial del Comerç, etc., i els que, de la mateixa UNESCO, la zona representada per Federico Mayer Zaragoza, defensava que la universitat havia de continuar sent un servei públic, i això sí, acceptant el repte d'abocar-se cap a l'exterior, però sense perdre la seva condició de servei públic ni perdre la seva idiosincràsia en quant a funcionament intern, democràtic i corresponsable. Bé, ens trobem doncs que quan a Catalunya ens plantegem la conveniència d'un salt endavant perquè hem aconseguit les fites del tercer congrés, ens trobem amb un panorama internacional que es planteja preguntes del mateix estil i davant de les quals es donen dues respostes diametralment oposades. Aquest és doncs la finalitat del quart congrés. Vam dir: necessitem un quart congrés en què la Universitat Catalana clarifiqui la seva voluntat de fer aquest salt cap enfora que internacionalment se li demana, en primer lloc, i en segon lloc clarifiqui que aquest salt el vol fer sense perdre la seva condició de servei públic i les seves característiques de democràcia interna i de govern corresponsable. Però això calia una reflexió, calia posar-ho en net, calia analitzar des del punt de vista de la docència, la recerca, el govern, el finançament, etc., com es podria cristal·litzar aquesta nova funció social sense caure en una deriva mercantilista, sinó mantenint les nostres pròpies funcions. I l'objectiu del quart congrés universitari era analitzar en profunditat això. El procés ha sigut molt llarg, van començar amb unes tribunes universitàries fa 4 anys, en què cada mes algun expert sobre alguna de les matèries essencials ens alliçonava sobre aquests temes. A continuació, l'any següent, van constituir 6 ponències que van estar redactant al llarg d'un any, doncs, desenvolupant cadascun de les temàtiques: funció social, docència, recerca, professorat, recerca, finançament, estudiantat. Un any més tard vàrem elaborar un document de síntesi, perquè el conjunt de la documentació acumulada suposava 300 pàgines i això era impossible de difondre i de debatre. Vàrem reduir un document de síntesi d'unes 20 pàgines que vàrem presentar doncs, el juliol del 2015 a la Facultat d'Economia i Empresa amb el patrocini, bueno, l'acolliment de l'Hisenda Paucí. Però encara es va semblar que aquell document era un document també molt extens i que el que no complia la seva voluntat de
obrir la universitat a portes enfora havia sigut essencialment la pròpia comunitat universitària que havia participat en el debat. Llavors vam abordar una darrera fase en què vam dir no, hem d'arribar a un document de conclusions i propostes sintètic de dues o tres pàgines, és el que tenim a les mans, i elaborat no pas per gent de la comunitat universitària, sinó per gent de l'entorn universitari. Per això vàrem canviar el nom de l'objectiu. Per tant, vam dir el quart congrés universitari català l'hauran d'organitzar les institucions i l'administració, atès que ara ja tenim institucions democràtiques, per tant no s'ha de copiar el model dels tres primers en què era fet des de la comunitat universitària, però el que sí que podem fer és una primera convenció ciutadana sobre la universitat catalana, on parlessin les institucions de l'entorn universitari, les conclusions de la qual fossin la base d'aquest quart congrés universitari català que esperem que les institucions acadèmiques i l'administració convoqui per una data imminent. Pensàvem que seria aquest mateix any, però la Laia ja ens ha alertat que aquest any potser tindrem altra feina i potser no serà el moment de fer el quart congrés, probablement l'haurem de deixar per aquí. Ara, si bé observeu, us pot cridar molt l'atenció la llista de persones que han intervingut en la redacció d'aquest document. En el nostre esforç d'anar cap a l'entorn universitari, ens hem adreçat a col·legis professionals, a patronals, sindicats, partits polítics, etc. Amb l'agradable resposta positiva de pràcticament tothom, i quan dic tothom, és un sorprenent tothom, perquè els partits polítics van des de la CUP fins al PP, passant per Ciutadans, el PSC, PDeCAT i tal, i des del punt de vista nacional hi ha des de l'ANC i Òmnium fins a Societat Civil Catalana. Per tant, celebrem, jo crec que no ho podem dir d'altra manera, celebrem que l'entorn social, empresarial, sindical de la universitat coincideix en quina és la universitat que vol. I aquesta és la universitat que vol, i aquesta està plasmada en tres pàgines, doncs el model d'universitat que vol, que essencialment és el que us acabo de dir. Una universitat que faci front a una nova funció social, la de servir a la societat, de posar la docència i la recerca al servei de la ciutadania d'una manera molt explícita, comprometent-se des de la pròpia comunitat universitària a fer aquesta feina de transferència i d'aplicació, ben entès que, quan, com deia el company Guillermo Usa, no es tracta de servir a la societat anònima, sinó a la societat en general. Per tant, amb una voluntat de servei a tota la societat. Jo crec que el títol és molt explícit. El títol de l'eslògan del Congrés és qualitat, autonomia i compromís social per una universitat al servei i a l'abast de tota la societat. Per a la ciutat que volem una universitat que és de qualitat, que volem una universitat que continuï sent autònoma, i bé, això ve molt al cas perquè tradicionalment l'autonomia s'entenia respecte als poders públics o als poders polítics o les influències ideològiques, però ara hem de reivindicar aquesta autonomia, com deia la Laia, també respecte a sectors productius, a sectors financers, a sectors empresarials que voldrien tenir una influència excessiva fins a arribar a manar sobre la universitat i arribar a fixar quins són els objectius i les mètodes a seguir. Per tant, reivindiquem aquesta autonomia universitària també respecte a aquestes noves influències, però alhora manifestem un compromís social, que és que aquesta economia l'equilibrem amb una voluntat de que la nostra activitat tingui una traducció en benestar i en desenvolupament social i econòmic per tot el nostre entorn. I per tant, el nostre compromís no és només de fer ciència, explicar-la i ampliar-la, sinó aplicar-la perquè la societat en general doncs en surti beneficiat. Una universitat al servei de tota la societat i a l'abast de tota la societat. Jo crec que aquest eslògan sintetitza molt bé quina és aquesta voluntat d'universitat,
com que ho teniu escrit i a més està escrit amb negretes per fer una lectura més fàcil i ràpida, jo crec que no val la pena que entri un per un en cadascun dels apartats. Si feu un conjunt ràpid seguint les negretes, veureu com aquesta voluntat es concreta en cadascun dels apartats. I dir-vos dues coses per dues coses més per acord. En tot aquest treball estem en la fase ja de final de presentació. Estem recopilant tot aquest material amb un volum que tindrà unes 400 pàgines, que començarà amb aquest document de conclusions, però que anirà acompanyat de tot l'argumentari de les tribunes universitàries, les ponències, les conferències convidades, etc., que justifiquen o argumenten les conclusions d'aquestes tres pàgines. Per tant, donem les conclusions, però donem també la bibliografia, una àmplia bibliografia que justifica aquestes conclusions. Tot això esperem tenir-ho en qüestió d'un parell de mesos, i si el calendari no falla, el dia 12 de maig, dia 12 de maig, al matí, a l'Institut d'Estudis Catalans, farem la presentació pública d'aquest volum, farem la presentació pública d'aquest document de conclusions, amb la presidència del president de la Generalitat, senyor Puigdemont, i acompanyats pels rectors i les institucions, on els direm aquestes són les conclusions que avalen partits, patronals, sindicats, col·legis professionals, etc., etc., etc. Els instem a que a partir d'aquests materials organitzin aquest quart Congrés Universitari Català, en què tot això cristal·litzi amb les aportacions de fora, com és això, i de dintre, com esperem que vostès ho rebutgin. Si no pot ser aquest any, l'any que ve. La segona observació que volia fer, i ve a tomb també respecte a la introducció que ha fet la Laia, en aquest document i en tots els treballs del Congrés vam obviar el tema de l'articulació política de Catalunya respecte a l'estat espanyol o la possible constitució de la República Catalana. Lògic, perquè si no, no haguéssim pogut aplegar aquesta llista de col·laboradors de tan diversos. Per tant, la reflexió és: diguem quina universitat volem, quina universitat voldríem, quina universitat som capaços de construir, i deixem per un debat posterior en quines condicions o en quines estructures polítiques això és possible. Suposo que alguns dels que han participat en aquesta redacció els hi costarà acceptar. Però quan llegeixes aquestes conclusions d'una manera coherent, arribes a una conclusió inapel·lable. Aquesta universitat només la podem fer si tenim recursos legals i financers per fer tot això. I això no ho tindrem dintre d'un marc autonòmic ni dintre d'un marc autonòmic millorat. Per tant, jo sóc dels que penso que és evident a la vista d'aquestes conclusions, per més que alguns dels signants del manifest no ho neguin o no vulguin veure, que la conclusió es manifesta. La universitat deia al començament que està funcionant raonablement bé. La universitat podem fer-la millorar en les circumstàncies actuals. Podem evitar algunes de les desviacions i els efectes. Però si volem fer aquest gran salt qualitatiu, que és possible, que tenim recursos de coneixement, de recercaires suficients per fer-la, si volem obrir la universitat a molta més gent, si volem cobrir l'ensenyament al llarg de la vida i si volem possibilitar que les classes populars, totes les classes populars, tornin a la universitat i fins i tot que tinguin possibilitat d'accés amb igualtat d'oportunitats als nivells més alts del doctorat i de l'exercici professional, si aspirem a tot això, que és el que aspirem, perquè volem una Catalunya basada en la justícia i en el coneixement, si aspirem a això, això només serà possible en el marc d'una república catalana.
Això no ho diu el moment, no ho direm el dia 12, però esperem que ho digueu vosaltres. Jo el dia 12, al costat del president de Puigdemont, espero, que se sapai, perquè suposo que tindrà una agenda molt complicada i al final vés a saber, i al costat dels actuals rectors i al costat dels responsables de l'administració, ens limitarem a dir que aquesta és la universitat a la que aspirem i aquesta universitat és en les condicions d'aconseguir-la. I deixo que sigueu vosaltres els que afegiu aquesta cortina final, i això només és possible en el marc d'una república. Gràcies.